Bona tarda a tothom. En primer lloc, volem agrair des del nostre grup la feina de tot l'equip tècnic que ha fet possible aquests pressupostos en unes circumstàncies que no han sigut fàcils pels canvis provocats pel tema de la plusvàlua i també per respondre a les nostres preguntes. Volem agrair també que les circumstàncies del ple extraordinari s'hagin pogut facilitar el fet que tots poguéssim participar, però no puc estar-me de dir que la manera en què hem hagut de precipitar-ho tot ha reforçat el que demanàvem nosaltres, i és que féssim el ple extraordinari uns dies més enllà, perquè dilluns a primera hora vam fer arribar les preguntes i fins ahir al migdia no vam obtenir respostes. I això dificulta molt que puguem fer la nostra feina, perquè nosaltres, a més, recordem, no tenim dedicació exclusiva i, per tant, no ens és fàcil preparar amb solvència i fer la feina de manera responsable. Evidentment, podem entendre la pressió a la qual han estat sotmesos els tècnics i eren moltes les preguntes, però és la nostra responsabilitat fer una bona feina de fiscalització i, per tant, si calien tants dies per poder respondre, doncs potser uns dies més per poder fer el ple. Un cop dit això, insisteixo, gràcies per la feina feta i gràcies per les facilitats per poder fer el ple, passarem al contingut. Nosaltres, doncs, d'entrada, confirmar que votarem en contra d'aquests pressupostos i votarem en contra per tres motius generals que després anirem aterrant i anirem concretant. En primer lloc, pel tema dels ingressos, perquè hi ha uns increments que no compartim. Ja ho vam dir a l'hora d'analitzar les ordenances, la seva aprovació inicial, i és que no compartim que s'incrementi un 2,7 l'IBI. Som Viladecans, una de les ciutats amb l'IBI més elevat de tot Catalunya, i si ho relativitzem amb la nostra renda per càpita, encara pugem més esglaons en aquest pòdium. I avui la senyora Sánchez ens ha dit que ens sobra hem d'estar agraïts perquè no han incrementat tant com la inflació que estem tenint últimament, que ha arribat a 5,8 punts. Bé, doncs moltes gràcies, però creiem que aquest no ha de ser un argument. El que creiem és que a Viladecans, nosaltres, com hem dit ja altres vegades, som un partit republicà, som un partit d'esquerres, creiem en els impostos, però en els impostos aplicats de manera equitativa i que després els recursos recollits amb aquests esforços de la ciutadania tinguin un impacte en les seves vides. Aquest seria el principal argument de pes pel que fa als ingressos, però n'hi ha d'altres. I és que si analitzem, una altra de les principals fonts que incrementen alhora en els ingressos és el tema de les llicències urbanístiques. Què demostra aquest increment de llicències urbanístiques? Que es doblen. Per què? Perquè tenen un model de construcció que nosaltres no compartim. La senyora Sánchez ha insistit moltíssim en el tema Agenda 2030, en l'equilibri, en renaturalitzar la ciutat, però és que si continuem construint de manera insostenible i, a més, sense les infraestructures que necessita la ciutat, és bastant incomprensible i bastant incoherent. Per tant, és una altra de les mostres que difereixen del nostre model de ciutat. Per altra banda, una anècdota que demostra el que venim dient des de fa temps, i són les multes de trànsit. Quan vam preguntar, hi ha un petit increment pel que fa a la recaptació de multes de trànsit, i vam preguntar com es calculava això. I ens van dir que es fa una mitjana dels últims anys. Molt bé, doncs anem a mirar el compte general del 2020, és a dir, allò que realment es va recaptar, i resulta que van recaptar 1 milió més del que han previst per aquest any. Recordem, 2020, pandèmia, confinaments, reducció de les mobilitats. I, a més, vostès tenen previst posar més radars. Per tant, dubtem molt que l'increment, la recaptació de multes d'aquest any sigui la que vostès preveuen. Per tant, és l'exemple que demostra el que venim dient des de fa anys, i és que vostès infrarrepresenten els ingressos i, per tant, després acaben acumulant romanent que acostumen a dedicar a reduir deute, en comptes de per les necessitats de la ciutadania. Per altra banda, volia destacar, pel que fa als ingressos, les transferències corrents. Senyora Sánchez, vostè, si no he perdut el fil, només ha destacat la Diputació. Crec que en aquest cas totes les administracions estan sent a l'alçada, no només la Diputació. Crec que la Generalitat està molt a l'alçada. Vostès també diuen que pagarem les escoles bressol perquè hi ha hagut unes causes que es van guanyar. No, les causes que es van guanyar eren d'una etapa anterior del govern. L'actual govern, amb un conseller republicà al capdavant del Departament d'Educació, es creu l'etapa inicial d'infantil de les escoles bressol i, per tant, incrementem les quotes de suport a les escoles bressol. Ens ho creiem tant, no és per que hagin guanyat una causa, sinó ens ho creiem tant
que en aquests pressupostos que s'estan tramitant ara al Parlament de Catalunya resulta que garantim la gratuïtat del 2 a 3 anys. Per tant, crec que és de justícia remarcar que no només ha sigut la Diputació, sinó que altres administracions també estan a l'alçada, també amb el suport, amb l'increment del SAT de dependència o del SIAT. I ja que parlava vostè de la Diputació, ens agradaria parlar d'un altre cas d'ingressos que rebrem de la Diputació. Rebrem uns 600.000 euros d'una partida que li han dit resiliència. Aquesta resiliència es podia destinar a moltíssimes qüestions. Insisteixo, vostè ha parlat molt sobre agendes 2030, renaturalitzar, nous paradigmes de la ciutat, i resulta que aquests més de 600.000 euros vostès els destinen a cobrir deute, un cop més, a cobrir deute. I ens sorprèn perquè el responsable d'aquesta partida, que és molt interessant i que ajudarà molt als ajuntaments, doncs és el senyor alcalde, que depèn d'ell, és la seva responsabilitat. Aleshores ens sorprèn que l'equip de govern que ell encapçala no esdevingui un exemple en aprofitar bé aquests recursos. Vostès ens diuen que és que el que fan per pagar aquest deute és alliberar diners, recursos, per després destinar-los a altres qüestions. Però és que nosaltres amb vostès només ens podem fiar d'allò que veiem contando i sonando, és a dir, allò que inverteixen directament i destinen directament, perquè després, com anirem veient al llarg de la meva intervenció, hi ha moltíssimes inversions que no compleixen, que no executen i després despeses també que acaben movent al llarg de tot l'any a través de canvis de crèdit. Passem al segon gran motiu i és el fet de les despeses. Les despeses sí que és veritat que compartim moltes qüestions socials, podem compartir. I vull destacar també, com ha fet la senyora Sánchez, la subvenció de graus universitaris. Creiem que és una bona idea, si bé caldrà veure com ho executen i com ho implementen, per tal que realment sigui una ajuda equitativa i que realment ajudi a qui pertoqui i qui més ho necessita. I aquesta és una de les qüestions que ens trobem a vegades, que vostès fan sobre el paper les partides que veiem de despeses, podem signar-les, podem compartir-les 100%, però després o no les acaben executant del tot i passa com recentment vam haver de fer una modificació de crèdit perquè en temes de plans de joves no van acabar de destinar tots els diners o també acaben implementant aquestes polítiques d'una manera diferent a la que nosaltres ho faríem. Vull destacar algunes despeses i vull començar per una que ens ha cridat molt l'atenció. Vostè ha dit que són els pressupostos per continuar ajudant a sortir d'aquesta crisi, d'aquesta pandèmia, d'aquesta Covid. Doncs aleshores no entenem per què eliminen una partida de més de 200.000 euros d'ajuda del Pla Especial d'Impuls del Comerç i el Turisme. No ho entenem. Si analitzes els números, hi ha altres partides que incrementen de govern, però no són per impuls com hi havia aquesta previsió. Per tant, i a més, vostès incideixen molt en l'ajuda al comerç, però hem de recordar que les ajudes que han anat rebent pel tema de la Covid han arribat tard i malament. La lletra petita deia que una part d'aquestes ajudes arribarien per Vilavats, quan ja els hi vam dir en el seu moment que no té cap sentit ajudar un comerç en Vilavats perquè el que necessitava era efectiu per poder cobrir els costos fixos que continuaven sent, com bé diu el nom, fixos i els seus ingressos havien sigut marmats per la pandèmia. I també se'ls omple la boca amb el tema del marketplace i totes aquestes paraules rimbombants que utilitzen molt, però que nosaltres, quan parlem amb els comerciants o pel que veiem amb els nostres propis ulls, doncs és més màrqueting que no realment ajudes reals i eficients per al nostre comerç. L'exemple paradigmàtic és que vostès computen com a ajuda al comerç la gran pantalla que hi ha al mercat de la plaça Europa, que va costar, si no recordo malament, 40.000 euros, i allò cap paradista del mercat ho va demanar. Demanen altres coses molt més importants, com per exemple millorar la calefacció i la climatització del mercat o arreglar-los els lavabos que han d'utilitzar mentre treballen allà. També ha destacat molt el tema dels equipaments de sistemes d'informació, totes les partides, hi ha diverses inversions en aquesta partida, són uns 200.000 euros i el que esperem és que
aquests recursos no només quedin en una partida que queda molt bé dir que l'Ajuntament s'està digitalitzant, sinó que després sigui eficient, perquè també hem donat molt de bombo al que la web de l'Ajuntament i després la web de l'Ajuntament té moltíssimes carències, moltíssimes dificultats, no és precisament la web més intuïtiva del món i la seu electrònica també ha donat moltes dificultats, com hem anat demostrant al llarg d'aquests anys a través dels nostres pregs i preguntes. Després, ha parlat molt també de l'oficina 2030 i això ho vull vincular amb el tema de les partides d'educació ambiental. Vostè ha destacat aquesta partida de l'educació ambiental. Molt bé, nosaltres els volem fer una reflexió. No tota la responsabilitat ha de recaure en la ciutadania. No pot ser que ho destinem tot a educar la ciutadania. Han de fer moltes altres coses i portem anys dient-los que han de canviar el model si realment volen que hi hagi un impacte i un canvi de paradigma real en el canvi de recollida selectiva a la nostra ciutat. Ja els hi hem dit per activa i per passiva que calia fer model de recollida porta a porta a barris com l'Albarrosa, que calia implementar proves pilot amb els temes dels contenidors intel·ligents, que calia recuperar, que és que això a nosaltres sempre ens ha frapat. Van ser pioners, van tenir una iniciativa molt potent de la recollida a porta en el comerç i la restauració de la ciutat i ho van eliminar. Això sí, el que no van eliminar és l'impost que els hi cobraven per aquest fet. També els hi hem demanat altres vegades. Hi hauria d'haver microdeixalleries on es poguessin destinar a determinades qüestions petites, com piles i petits elements d'aquests. I també els hi hem dit durant molts anys, papereres de recollida selectiva. Sembla que ara una de les partides, l'increment que hi ha a la partida de recollida de residus, una de les qüestions serà aquest fet. Doncs ens n'alegrem, que després de tants anys que nosaltres ho estem demanant, per fi facin això. Però els insistim, no ha de recaure tota la responsabilitat sobre la ciutadania. Evidentment, un model republicà de ciutat el que vol és una ciutadania que sigui responsable, que tingui drets i tingui obligacions. Per tant, està molt bé que tingui obligacions, però també ha de tenir drets. I aquí és on l'Ajuntament ha d'estar a l'alçada de les circumstàncies. Per altra banda, també volem destacar les partides subdimensionades, que vostès ens diuen que hi ha programes que esperen que vagin arribant recursos, però que de moment no els computen perquè no saben quan seran. I en comptes de fer una previsió a l'alça, doncs fan una previsió a la baixa i tornem a estar en el mateix cicle viciós de que sempre tenim els números per sota del que després acaba succeint en realitat. També hi ha un increment de la jardineria en 60.000 euros que és molt simbòlic perquè realment la partida de jardineria és un 1,8 milions d'euros en total, però només es fa aquesta adaptació per l'ampliació de la zona de Cal Alemany. Caldria fer un replantejament de si aquest és el destí en el qual han d'anar l'increment de jardineria, i més quan vostès volen renaturalitzar la ciutat. Que per cert, renaturalitzar la ciutat, primer, si ens haguessin fet cas des de fa anys i en comptes de fer tantes places dures haguessin fet un model diferent de places, doncs potser ara no caldria invertir tants diners en segons quines qüestions. I segon, renaturalitzar la ciutat no és posar 4 arbres més, és molt més que això. Per últim, pel que fa, dues qüestions més pel que fa a les despeses, i és que ens ha cridat molt l'atenció i ho vam demanar i no n'hem tret l'aigua clara. I si haguéssim tingut més dies, potser n'haguéssim tret l'aigua clara, però la resposta ha sigut bastant fugissera, la que ens han donat per escrit. No entenem aquesta retallada de 300.000 euros d'habitual en temes de cultura. No ho entenem. I també hi ha les poques partides de cultura, de despesa en cultura, també es retallen parcialment. No ho entenem. No entenem que es retalli en un element tan sensible i que ja parteix sempre tocat i infrarrepresentat en els pressupostos. No és el nostre model i també surt tocada la part jove. Diu que pensen molt en la part jove. Bé, doncs ja ho vam veure a l'últim ple, que no accepten afegir noves propostes i, a més, després les poques partides que hi ha no les executen 100% i retallen les que ja hi havia. Per tant, això de pensar en la gent jove de la ciutat, deixin-me que els hi qüestioni. I per últim, deixin destacar una petita victòria moral o diguem-li així. I és que finalment, per tercer any consecutiu,
els 25.000 euros destinats al Club de Bàsquet Viladecans, al Club Femení de Bàsquet Viladecans, doncs està recollit com un conveni, que és com el que nosaltres havíem estat demanant. Ara el que els demanem és que continuïn treballant. A poc van fent petites passes en l'àmbit esportiu. Els demanem que analitzin si altres clubs necessiten tenir convenis i que continuïn analitzant com es reparteixen realment els recursos, les hores de pista, per tal que el tracte entre totes les entitats esportives siguin equitatius. I per últim, el tercer gran motiu el tercer gran bloc pel qual no donarem suport a aquests pressupostos, i són les inversions. Jo llegiré literalment una qüestió que hi havia en un dels documents que ens van fer passar. Diu, els ingressos corrents s'incrementen un 6,38% i les despeses corrents en un 5,31%, fet que ens permet tenir un estalvi net de 1,8 milions que destinarem a inversions. I jo arribo aquí i no sé si riure o plorar, perquè ens tenen acostumats a preveure coses a les inversions que després no executen. L'altre dia li vaig dir canvi de cromos i vostè es va ofendre. Era una manera col·loquial d'expressar-ho i ho reitero, perquè fan inversions que preveuen, després desapareixen, les canvien per unes altres i aquestes altres tampoc s'acaben executant. De les partides previstes d'inversions per el 2021, pràcticament cap s'ha fet realitat. Algunes ens diuen que estan previstes per proper any. Altres senzillament han desaparegut, com són la dels jardins de Magdalena Modolell. Els recordo que abans de les municipals van fer un procés participatiu amb bombo i plateret per solucionar i millorar aquest espai. Un espai molt degradat, un espai que està al bell mig de la ciutat. També diuen que faran una gran inversió en espais de jocs infantils. Dos punts de tota la ciutat amb unes grans xifres. Hi ha llocs que estan degradats i necessiten una actuació immediata i ens diuen que continuen sine die tenint-ho en el seu calendari. No han implementat el tema de l'Street Park de la Torre Roja, ni el barri de l'Eixample Centre, ni la rehabilitació de Can Xic, ni la rehabilitació del camp de béisbol. Diuen que ho faran aquest any, però hi havia partides que estaven previstes l'any passat i no han implementat, per no parlar de l'últim canvi de l'última modificació de crèdit, on els diners reservats des del 2019 per Can Ginestar i Can Menut s'han destinat a altres qüestions, per la Rambla, que ja veurem, perquè la Rambla també portem anys arrossegant una hipotètica modificació que no acaba d'arribar mai, i després diners per barris com l'Albarrosa. Ara, hi ha una cosa que sí que han implementat i han executat aquest 2021 en inversions. Tot allò que té a veure amb el Pla de Llevant. Per tant, ratifiquen un cop més allò que venim anys dient. I és que vostès només pensen en els barris nous i s'obliden dels antics. S'obliden d'aquells que necessiten ser recosits, repensats, tinguts en compte i que els veïns puguin sentir-se orgullosos de viure on viuen. I no ho fan. Per tant, veurem el que passa amb aquestes inversions noves que preveuen per aquest any, la redacció del projecte de la piscina exterior de Llevant o les infraestructures de mobilitat vinculades amb carrils bicis o zones de baixes emissions. Potser aquestes tindrem la sort que quan venen eleccions municipals aquestes sí s'executaran. Aviam, no sé, esperem que així sigui. En resum, no podem donar suport perquè tenen una manera de planificar la ciutat i els pressupostos que no compartim. I ens sorprèn molt, perquè podríem entendre que un equip de govern que fa 2 dies que ha entrat a governar, doncs hi hagi coses que no sigui capaç d'ajustar. Però un equip de govern que porta tants anys, que porta dècades, ens sorprèn molt aquesta planificació tan inexacta dels pressupostos, que han de realitzar modificacions de crèdit constantment al llarg de l'any, que fan aparèixer i desaparèixer inversions previstes, que acumulen romanent i que, tot i acumular romanent, continuen incrementant l'IBI i que a sobre continuen prioritzant el pagament del deute. En un context de crisi, li repeteixo, que encara no hem sortit d'ella. I no és una crisi econòmica, és una crisi multifactorial. Per tant, davant aquest escenari, davant aquesta previsió i aquesta manera de fer, és impossible que Esquerra Republicana doni suport a aquests pressupostos. Moltes gràcies.